tenim problemes en quant als controls fitosanitaris i n'hi ha moltes qüestions que solucionar. Però avui estem així al Port de Castelló, que per nosaltres és un punt emblemàtic, perquè com sabeu tenim alrededor del 30% de la nostra collita penjant en els arbres i tirada pedra en aquesta campanya. Però, sin embargo, este és un dels molts punts, dels molts ports europeus, on ens estan tan fruta de països tercers. Nosaltres ja fa temps que estem demanant que només n'hi hagin dos ports d'entrada en la Unió Europea per a que se produïsquen els controls fitosanitaris. Les coses no s'arreglen, que les coses mereixen que es banyem un poc més i crec que Europa és el colaero més gran del món en descontrol en importacions. Neve perquè n'hi ha importadors valencians o espanyols que compren i que distribuïssen, i n'hi ha comerços que les compren i les venen. Crec que és una responsabilitat nostra el saber qui són, fer-ho públic, dir quins comerços quan la nostra taronja està perdent-se en els camps, quins comerços són els que des de luego se farten de dir més Europa, més possibilitats, més riquea per ací, que hi ha que invertir, però a l'hora de la veritat les ganàncies les volen portant la taronja de fora i enfonant un poc més als llauradors valencians perquè es rendisquen, perquè abandonen i que d'alguna manera renuncien a seguir en esta professió. Les importacions de cítricos d'Egipto per part de la Unió Europea se han disparat un 83%. És a dir, de 184.000 tonelades en 2014 han pasado a 339.000 en 2018. La clase política se está comportando con el sector agrario en general y con el sector citrícola en particular de manera inepta, insensible y cobarde. A día de hoy todavía no se ha activado ninguna medida eficaz ni se ha puesto un céntimo extra ni por parte de Bruselas, ni del Ministerio de Agricultura, ni de la Consellería de Agricultura. ¡Taronja valenciana! ¡No dejo!